El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha desestimat el recurs d'apel·lació presentat per l'Ajuntament de Sant Cugat després de la denúncia del grup municipal de Ciutadans, que demanava retirar de la façana d'aquest edifici públic la pancarta a favor dels presos independentista, regalada per l'Assemblea Nacional de Catalunya. Ara el tribunal obliga el consistori a pagar 1.500 euros més 2.000 euros per les despeses de representació, és a dir, advocats. Per Aldo Ciprián, portaveu de Ciutadans, això representa una alegria per la formació i en roda de premsa ha volgut recordar que aquest procés judicial va començar fa 3 anys. El juliol d'aquest any es va notificar un auto judicial del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que obligava a l'equip de govern a retirar la pancarta i des de Ciutadans es van demanar mesures cautelars. Va ser llavors quan es va procedir a treure la pancarta. A partir d'aquí, doncs, bueno, demostrar la nostra alegria directament, perquè sabeu que aquest procés va començar al mandat anterior, al desembre del 2018, que nosaltres vam denunciar. Nosaltres enteníem que els espais públics havien de ser neutrals, no es podia posar propaganda política i, a més, mentida, i que cap dels governants, cap dels alcaldes, regidors, podien fer servir als espais públics de tots, que estem parlant entre tots els ciutadans, per fer aquesta campanya que era, evidentment, política. A més, Ciutadans Sant Cugat demana que sigui la mateixa alcaldessa Mireia Ingla que assumeixi aquest pagament i que no sigui pagat per tota la ciutadania, perquè l'error ha estat de l'alcaldessa, asseguren. A la vegada, la formació taronja està valorant portar aquest cas al Tribunal de Comptes. Nosaltres estem ara mateix valorant la possibilitat, i ho estem mirant als nostres serveis jurídics, d'anar al Tribunal de Comptes a presentar aquesta documentació per veure si realment és possible que l'alcaldessa, com màxima responsable d'aquesta campanya política, doncs, pagui de la seva butxaca aquests costos d'externalització dels serveis jurídics i també del procés que bueno, ella mateixa ha provocat. Ara l'Ajuntament té 30 dies per recórrer aquesta sentència, ja que no és ferma. En cas de recórrer, haurà de ser el Tribunal Suprem qui dicti sentència. Per Ciutadans, el millor seria que l'equip de govern no seguís aquesta batalla judicial. A partir d'aquí, deseamos que no siga el equipo de gobierno, Aldo ha dicho la alcaldesa, pero efectivamente es el equipo de gobierno, que no olvidemos que lo integran el PSC, que es integrador del PSC, vamos a decir, un partido constitucionalista, en principio, es que la Republicana y la CUP, y por lo tanto, digamos que dejen, que en este caso nos gustaría que no recurrieran, porque también el recurrir supone un gasto extra, y que en este caso no lo hagan, y por decirlo de alguna manera, tengamos ya la fiesta en paz. Ciutadans Sant Cugat va denunciar l'any 2018 a l'Ajuntament per tenir la pancarta a favor dels presos independentistes a la façana del consistori. Argumentaven que es vulnerava el principi de neutralitat de l'administració. Amb aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el grup municipal diu que ha guanyat tota la ciutadania.